La nostra escola oferta el cicle de Tècnic Superior en Ensenyament i Animació Socioesportiva, adreçat a l'alumnat que vol obtenir una sortida professional immediata en el món de l'esport o que vol continuar formant-se cap als estudis universitaris. El nostre centre educatiu compta amb una llarga trajectòria en l'àmbit esportiu, disposa d'aules d'última generació i diferents convenis amb instal·lacions esportives de la ciutat. Aquests estudis s'estructuren a través d'uns mòduls que engloben diferents unitats formatives relacionades amb l'animació esportiva i el lleure. A més, realitzem projectes propis, amb visites a llocs d'interès i amb xerrades amb especialistes del sector. Donem una gran importància a la vivencialitat de les activitats realitzades, interactuant amb el nostre entorn més immediat. Realitzem activitats per a altres etapes educatives del nostre centre, col·laborem amb centres esportius de la ciutat i tenim convenis de pràctiques personalitzats. El cicle formatiu l'imparteixen un grup de professionals de l'esport amb àmplia experiència en la docència i una llarga trajectòria professional. L'acompanyament realitzat pels nostres tutors és una eina potent, tant d'orientació acadèmica o professional com de gestió dels convenis de pràctiques personalitzats. L'alumne desenvoluparà la seva formació pràctica en funció de les seves preferències i interessos. Les noves tecnologies, com l'entorn Google i la plataforma educativa, són eines importants en la nostra formació i en la comunicació amb els alumnes i les famílies. En aquest cicle, l'alumne serà capaç d'elaborar, gestionar i avaluar projectes d'animació físico-esportius i recreatius per tot tipus d'usuaris. Consta d'una durada de 2 cursos acadèmics i es realitza en horari de matí, de dilluns a divendres, de 8 a 2:15 de 3. Fem de l'esport la teva professió.